Després de meditar, Jaume Font desvela el seu futur. Mediar és que m'arribes a embafar, Ja t'he dit que mestre Font només voldrà parlar amb mi. No en tens ni idea, Xisco. Lo més rodó que has vist a la teva vida és una roda. És que una roda és redona. Sí, home. I què més? Josep Malià, president d'UM, és de centre però no té problemes d'aparcament. Mediar, basta, per favor. Oh, Font, ets aquí! Lògicament, estàs més perdut que un societ al segon cinturó. Mediar, no interrompis les seves meditacions, Escoltau-me a mi, mestre. No, escoltau a mi. Escoltau-me a mi, Font. Per culpa teva. Estau bé, mestre Font. Que veure. Cansinos, pesats, Són cansinos. Jaume Font, cap del seu partit, cambrer i president de la República Independent de casa seva. No veus que estic meditant? I a la poble, quan meditam, movem els arbres en el cap, En cement. No, a caparrotades, Fica-s'ho mal. Però, mestre, hem vengut aquí perquè mos donis una senyal. Ah, sí? Sí. I tot és una senyal. Vinga, au. I què t'ho vam dir? Lògicament, o que no pot viure sense nosaltres, o que no ha descobert els marcs digitals. No, això és la senyal de prohibit, Perquè no vos aguant. Au, a porcar fum. Ara o s'inclina cap a l'esquerra o té la morena remoguda. No, està al centre, perquè s'entrena perquè vengui bohemi. Ara o s'inclina cap a la dreta o imita la torre de Pisa, Au, cansinos, Sou més cansinos? Què voleu? Escoltar la meva paraula? Sí. Lògicament, sí. Idò, com va dir el savi Confuci, si les teves paraules no milloren en silenci... Au, no tens res més que dir, Vinga,